Confitats. Confi què? Confitats, hòstia! Com es deia? Confitats, no? Jo no sé de què esteu parlant. Confitats. Benvinguts a Confitats que no confinats, un programa des de casa perquè no hi ha un altre remei. Soc el Marc i estic amb el Pau, amb la Dúnia, amb el Joan Albert. Welcome to the second season! Vamos! Ara que torna l'apocalipsi. Bartomeu, dimissió! Bartomeu, dimissió! No, que ens tumben, que ens tumben el canal. Tio. Perdó. Ara hem tornat a començar. Bueno, avui tindrem notícies d'actualitat amb el Michael Molina i els seus corresponsals, tipus de persones amb les notes de veu, el dubte del Joan Albert, que ell té un dubte, la illa de les tentacions i la nova secció del Pau, la bústia de la merda. Parlarem de moltíssimes coses avui, però abans de començar, vull que em descriviu el vostre estiu en 3 paraules. Dúnia, ¿lo tienes? Sí, jo el meu estiu el puc Ja està, definir has dit ja més de 3 paraules, Joan Albert. Ésser de llum, ja està, són 3 paraules, no? Sí, Ésser de llum. Vale. que vas fumar alguna i vas veure... Sí, ha sigut un estiu molt Un què? Vale. Mindfulness? mindfulness. Està bé. My Little Pony. Bona sèrie. Està a Netflix. Joan Albert, 3 paraules del teu estiu? Cervesa, càmping i mascaretes. Molt bona. Podria ser. Molt Vale. bé. Pau? Calor, viatges i... Sexe. I sexe, què cojones? Home, la descripció del A meu mi estiu... mateix! Ai, Està bé, no. A veure, l'amor propi és el millor que hi ha. El meu estiu el puc descriure en 3 paraules, és quasi surto positiu. Vinga, anem amb el Confinews, que tenim unes quantes notícies. Però a mi m'agradaria dir una cosa. Endavant, per favor. Avui I és que sembla que hagin passat molts mesos, però realment no tants mesos. Però amb aquests mesos jo puc descriure que cada un de nosaltres ara estem en un moment de les nostres vides molt canviants. És a dir, hem de donar l'enhorabona al Pau perquè té parella. gràcies. No volia dir... Hem de donar l'enhorabona al Marc perquè ja no és nini. Treballo i estudio! Hem de donar l'enhorabona al Joan Albert perquè es va passar al Farm Simulation. I hem de donar l'enhorabona a la Dúnia perquè té el cabell rosa! Sí, és l'única aspiració que he fet en tots aquests mesos. Home, no. Bueno, doncs anem a passar amb el Confinews. Confinews. Hola, sóc el Mike Molina, el vostre presentador sexy de la tele. Avui han passat coses. Cada dia passen coses. I estem aquí per explicar-les. Passem amb el corresponsal de Torrelles. Hola, Pau, com estàs? Bon dia. Hola, bon dia, què tal? Com estem? Bueno, com ja sabeu, les meves notícies són d'un rigor espectacular perquè me les puto invento. D'acord, titular. IAPA Avis, el nou perillós repte viral que s'ha estès entre els joves. Vale, un nou repte viral s'ha estès entre el jovent català després de que un important influencer, Tomàs Molina, va llapar la galta d'un avi per a veure si agafava o no coronavirus. Arrel d'aquests fets s'han donat casos de joves llapant iaios arreu del territori que han sigut enregistrats en vídeos sota el hashtag IAPALavi. Per culpa d'aquest repte, no només s'han disparat els casos de Covid-19, sinó que a més s'han multiplicat per 10 els desencaixos de mandíbula, les lesions a la llengua per punxades de bigoti i el robatori d'arrugues. Comptem amb el testimoni d'en Jaume, una persona gran que ha sigut víctima d'aquesta nova moda. Doncs sí, estava assegut en un banc i de cop va venir un jove amb ulleres, barba i un gorro de llana o de polièster, no sé el que era, i em va llapar tota la galta. I com li va afectar aquest succés? Bueno, la veritat és que semblava que... Què? Bueno, no sé, però no tinc coronavirus, d'acord? Vull dir, pot estar tranquil. Bueno, tot plegat, una nova plaga que ha portat la modernor. Gràcies. Increïble. Bueno, doncs passem al corresponsal de... Pues mira, plora perquè passem al corresponsal de Roquetes.
Vale. Vale, a veure, vamos a ver. Ulleres important. Em recordes el Raül Timas? Hola, bona tarda. Des de Roquetes informo amb una notícia molt trista. Espereu que la busco, que estava aquí. Molt bé. Aquesta notícia diu que un home de 35 anys mor després de caure en una profunda depressió al saber que Trump havia donat positiu per Covid. Es veu que un granger índio anomenat Busa Krishna, de 35 anys, es veu que estava profundament enamorat d'aquest gran home que és Donald Trump, que fins i tot va fer una estàtua enorme a la qual alabava i resava cada dia, però a perquè li deixés passar als Estats Units, no? Imagino, perquè... Segurament. A tamany real. Després us passaré la foto, que és molt maca. Es veu el senyor fent-li un petó a l'estàtua. Aviam, no sembla molt al Trump. A més, té com... Bueno, ja us l'ensenyaré després i la posaràs aquí en gran. Sí, go! A treballar. A treballar. Un altre cop, en fi, que es veu que quan es va assabentar que Trump havia donat positiu per coronavirus, que sembla ser que només li ha donat 2 dies, però això és una altra història, es va assumir amb una profunda tristor i plorava contínuament i va deixar de dormir. Això també va causar que deixés de menjar i que al final li agafés un paro cardíaco, que no sé com es diu en català, una parada cardíaca? Una parada cardíaca. Sí. Sí, com la del bus. Però... Sí. Parada cardíaca. Sí, quan corres per el bus para i al final pots pujar, no? Sí. I al final del trajecte. I nada, el Busa ha mort. És una notícia trista, perquè al final és trista, però... Que estava caient bé. Que per cert, haig de dir una cosa... La parada del bus. Haig de dir una cosa amb la notícia del Pau que ha dit Tomàs Molina. Us recordo que el Tomàs Molina va dir... van fer una porra de quan acabaria el coronavirus i ell va dir... O sigui, es va flipar molt. Va dir de fa mesos. I no, Tomàs Molina. Pots tornar a venir al programa, però amb la cua entre les potes perquè t'has equivocat una miqueta en la porra del Covid. Doncs passem amb el corresponsal. Quan diem la cua entre les potes... Passem a la següent... Sí, anem amb el corresponsal de Tarragona, sisplau, Joan Albert, què hay de nuevo? Les universitats anuncien que a partir de dijous totes les classes tornen a ser virtuals. Bueno, doncs aquesta és la notícia. Per això hem tornat! Per això ha tornat! Exacte. Sí, el fet que haguem tornat és la mala... Està comptat! El tema està que mentre trens i metros doncs ha tornat la Virtual University, collons, ja que és més fàcil culpar els joves i desmantellar les universitats que mirar on toca. S'han acabat les jornades maratonianes a les biblioteques de les unis, els debats filosòfics al bar, tot i que ara també els tanquen, per tant ja no podrem anar ni a fer birres, i fer veure que estàs atenent a classe mentre dorms al final, aprofitant que davant seu el teu cruix i et tapa. Però bueno, torna la màgia, tornen les classes online on tot això ho pots fer sense sortir de casa. Des d'aquí, escalf a tots els professors que ja es veien tornant a classe i ara hauran de tornar a parlar sols en una trucada de Zoom on tothom té la cama apagada. Vull fer especial esment al Departament de Comunicació de la URB, que són uns màquines i s'ho curren molt, i el Jan té gats. Però no tots són bones notícies, també torna a Confitats i podeu aprofitar per subscriure's al canal i seguir veient aquests meravellosos programes fets per semideus entre classe i classe. Vamos! Està bé. Sí! Hòstia, tenia el cartell encara guardat, tio. Home! Increïble. Està superplastificadet, Ja, Uau. aquell Un dia el vaig cartell. veure i vaig dir, no es pot llançar això. Guarda-lo. Hòstia, Te servirà en un futur. Ha fet un... Sí, el Covid, no? Ha tret el Covid de sobre de... Es veia ja, de tant de Covid que havia, es veien allà... Bueno, doncs, després d'aquestes notícies precioses, us sembla bé si cada un amb la seva secció i ens expliquem una cosa? A qui li apetece hablar? Dunia, et veig amb ganes de parlar. Vinga. Vinga, explica'ns. Què sientes? Què ens has de dir? He de començar... Començo amb la sessió, no? Sessió, amb la sessió. Sí. Sessió. Sí. Som amb la sessió. És que m'he comprat una cadira que es mou molt I has fet com una entrada, no? En plan de... Sí, he intentat... Hola!
En fi, jo avui vull parlar sobre aquesta veda de els àudios que s'envien per WhatsApp. Com m'he tret Instagram durant una temporadeta, m'he tornat a endinsar en el meravellós món de parlar per WhatsApp, perquè abans, Instagram ja et donava aquesta fluidesa de xerrades virtuals amb la gent, però me l'he tret i he tornat a parlar amb la gent per WhatsApp. Però m'he donat que la gent envia molts àudios. Molts àudios. Llavors, jo he fet una categorització dels diferents tipus d'àudios que envia la gent. Número 1. Trobem la gent que envia àudios de 2 segons per dir-te vale. Vale? O sigui, hi ha gent que envia àudios només de 2 segons per dir-te em sembla molt bé. El Pau, però abans està un rato fent... Clar, llavors ve el Pau t'envia un àudio de 20 segons on comença amb un silenci de... Sí, realment, Després, t'ho podria dir en 2 segons. O sigui, la nota seria de 2 segons, però... Sí. Per què? Bueno. Bueno, el Pau és una persona cansada que... Li agrada cansar la gent del seu voltant. Jo el que crec que el Pau és que llegeix el missatge, li dona a gravar directament i diu, vale, a veure què anava a dir-li. Sí, tal. És igual, ell grava tot. És tal qual, això. És que grava les reaccions, a vegades li hem passat un xiste i ja de primeres, abans de veure el xiste, ja li ha donat a gravar per riure's. En plan, Sí. Però la gent que riu en els àudios també dona vida, perquè tu quan llegeixes una persona que fa o ha, o depenent de com rigui la gent, perquè hi ha molts tipus hi ha gent que riu amb la J, hi ha gent H. Aquí també hi ha un dilema moral de com riure. Soc americà, poso ha, Mac. Bueno, llavors, doncs la gent que riu directament pensa, hòstia, és que he fet gràcia, saps? En canvi, de l'altra manera és com, estarà rient, estarà seriosament i t'ho està ficant en plan. Sí, posa ha en mayúscules i la cara és així. Després d'aquesta gent, Pau o quelcoms persones que envien àudios de 2 segons que podrien escriure perfectament al OC i es queden ben tranquils, hi ha la gent que no escriu i bàsicament t'envia àudios tallats. És a dir, potser t'envia un àudio de 10 segons, un àudio de 20 segons, un àudio de 1 minut, un àudio de 30 segons per explicar-te tota la seva història de vida. Aquesta gent fa molta mandra. Pues no, perquè, clar... pues a mi això em sembla bé perquè tu pots anar contestant nota per nota dient en aquesta nota que tu has dit aquesta frase jo et responc això. Si és una nota de 5 minuts, què? Com responc? Però fa mandra, perquè tu... Una sessió enorme de WhatsApp d'àudios i dius en plan, ja saps què? Contestaré d'aquí 5 dies. I després estic jo, que faig àudios. Literal, l'altre dia li vaig fer un àudio al meu pare de 8 minuts i ella em va contestar un àudio de 20 minuts. Bueno, a veure, és normal. El teu pare és locutor de ràdio, va fer un programa en nota de veu i tu estàs confitat, doncs també he fet un programa en nota de veu, només et faltava la música. Sí, llavors doncs... M'agrada perquè tu li envies una nota de veu i ell t'envia un podcast sencer. Directament de Spotify, et va passar l'enllaç. Mira, carinyo, volia gravar una nota de veu però he fet un podcast i te'l passo ja amb música i tot. Literal em va dir... Pren-t'ho amb calma, ja te l'escoltaràs. Però sí. Un whisky, també. Un ratet abans de dinar, un ratet després... I fins aquí, i realment jo soc 100% conscient que sóc una persona odiosa perquè envio àudios molt llargs i després a mi quan me'ls envien penso quina mandra, saps? Perquè els àudios fan mandra, fan molta mandra, fan ràbia, fan mandra, a ningú els agrada. Qui li escolta un àudio? A ningú. Tu quan algú t'envia un àudio ja penses quina mandra, per què? Doncs perquè t'has de posar els auriculars o perquè t'has de ficar així o perquè... No. Escriviu, gent, escriviu, ortografia, que es perden les faltes. Això. I ja està, fins aquí. Ara ho has dit. Pues ja està. Moltes gràcies, Dúnia. M'agrada les notes de veu. Sí que és veritat que envies notes de veu llargues, sí, no passa res, però... Sí, moltes gràcies. Joan Albert, ens vens a explicar tus coses, tu vida, tus emociones? Sí, avui
Avui us vull parlar d'un tema que em preocupa. És una pregunta que fa dies que tinc al cap i ara que ens hem tornat a reunir, doncs que, com a bons germans, us ho volia comentar per a veure què en traiem. Però abans us volia explicar una altra cosa. O sigui, l'altre dia estava mirant la tele i va sortir l'anunci, no sé si l'heu vist, l'anunci del Condis, aquell que surt el Pep Plaza, l'actor que fa de Guardiola. Sí. Surt a casa seva i ve una veïna i li demana si té llimones, llavors ell es posa la mascareta i fa l'Spiderman i baixa el Condis. Fins aquí tot bé. Sí. Total, que quan torna, la noia li diu si també té tòniques i que si en té, que les porti i que s'uneixi una festa. A veure... Que no es poden fer festes clandestines, joder, veïna, que estàs sortint en prime time dient que fas comunitari amb gin tònics i llimones del Condis, que molt bé, que mascareta i distància tot l'anunci. Això, mira, em va agradar, però que no podeu ser més de 6 i que sempre heu d'estar amb el mateix grup de gent, que jo també vull anar a l'Apolo amb camises hawaianes un dijous tonto, però estic aquí a casa meva bevent una cervesa mentre em veig el meu reflex a la pantalla negra de l'ordinador, que és molt trist. Hòstia. Pues els joves de la noia van veure aquest anunci del Condis. Perquè, madre mía, vaya festita. Un desastre, però bueno, des de confitats sempre amb el seny. Però bueno, que el tema que em preocupa. Però, abans és que us he d'explicar una altra cosa, de fet, relacionada amb el que parlar-ho, hem creuat coses. O sigui, l'altre dia hem fet un crossover? Un crossover, ja veuràs. O sigui, l'altre dia anava a comprar i em vaig creuar amb una noia que va agafar el seu telèfon, va veure que tenia un missatge i va decidir contestar amb una nota de veu, com les que ha descrit la Dúnia. Total, que s'acosta el mòbil a la boca, es baixa la mascareta i diu: sí, tia, no paro de creuar-me amb gent sense mascareta o fumant. Què els passa? Que les normes no van amb ells o què? És que m'indigno no sé què. Doncs mira, la teva indignació te la fots pel cul, que t'has baixat la mascareta per fer una nota de veu, que jo ja entenc que és una merda parlar amb la mascareta perquè t'entra a la boca i de sobte estàs llepant una FFP2, però se't sent igual, hòstia, que no estàs fent un directe amb el Basté, no t'ha demanat que facis el davantal, que l'envies amb la mascareta i total, doncs s'entén una merda, com sempre, no ve d'una, i com diu la Dúnia, escriu, hòstia, que estem perdent l'ortografia. Prou d'enviar, escriu, que semblem podcast, escriviu. Ara, escriviu. I llegiu, fills de puta. Però també és incòmode. Ala. Però també és incòmode amb el gel, escriure, es queda allà... Sí, això també és veritat. Rellisca una mica. Doncs, nois, no escriviu quan estigueu a casa. Escriviu quan estigueu a casa. Home, ja. Des de confitats, sempre amb el seny. Bueno, el tema que em preocupa, que fa dies que hi penso i... Bueno, l'última cosa, és que si no me n'oblido i d'un dia per l'altre se m'oblidarà. Que anava ahir, de fet, anava caminant anant a treballar i pensant en les meves merdes, quan vaig veure dos homes que anaven amb armilla, amb fatxaleco tots dos, i es van saludar així amb el colze. Això que ja no es pot, que ara s'ha de saludar en plan Black Panther. Bueno, sí, és el que anava a dir. Es van saludar amb el colze. Total, que llavors un dels dos li diu, mentre s'està baixant la mascareta per parlar, doncs li diu: ostres, a la classe de la meva filla, no sé, els dofins suposo que seria o alguna cosa així, diu, una nena ha donat positiu, no sé què, aquest matí hem anat tots dos a fer-nos la PCR, per això vaig amb mascareta i tal. A veure, imbècil, que si esperes una PCR et quedes a casa i et fots un dit si t'avorreixes, que si et baixes la puta mascareta per parlar amb el teu col·legui pijo, pues no serveix d'una merda, pallasso. Bueno, és que, joder, mira, que la gent no posi intermitents, mira, m'enfada. Però puc entendre. Puc entendre que, no sé, tinguin un problema a les mans, però això no és tan difícil. Joder. Bueno, Joan Albert pensa que és selecció natural, vull dir... Ja, tu. Ells sabran. A mi em té loco, això de la normalitat aquesta, La veritat que sí. Vaig pel carrer és que loco. us heu donat compte com ha canviat el paper de que ara veiem algú sense mascareta i ja el mirem malament, o si algú tossa, perquè tots tenim ganes de tossir a vegades. A mi em fa cosa tossir al metro. No puc. No es pot tossir. És que... Sí, cap a dins. Tosses cap a dins. Jo dissimulo fent... En plan, espera, vaig a parlar, però... Soy barítono, estoy afinando. Com quan et pica el cul i te l'has de rascar dissimulada. A mi no em passa això. Sort que t'ha tallat, perquè no sabem el que anaves a dir. Però bueno, que el que em preocupa si la llimona tallada s'ha de tirar abans o després del gel, quan fas un gin tònic, que és que cap de setmana tinc una festa aquí a la comunitat i no vull quedar com un panoli.
tornem amb el Freddie Mercury de Tarragona. Això és el que anava a dir, és el que vaig... Tornem amb el Freddie Mercury. Han muntat una festa. Party loca. Community... Bueno, i fins aquí. Era... Jo li posaria Pepino. Pepino. La gent fa unes coses, ja posa un nugget del McDonald's si vols també. O sigui, per què li poseu coses rares al gin tònic? O sigui, si està agrio, per què vols posar-li Que si sabe bien... Bueno, a veure, això que sabe bé. Que per cert, nosaltres, perquè us feu una idea, hem tornat al programa bàsicament perquè segurament ens tornin a confinar, no? No sé, Madrid ja està confinat, Barcelona crec que és el següent. Així que més episodis de confitats! A nosaltres que nos pillen confinados. Sí. Jo ja he anat a buscar tot el subministre d'alcohol que podia tenir per qualsevol Ben fet. altra quarantena. Lo bàsic. Que per cert m'agrada com a títol que nos pillen confinados. Que no pillen confinados. Bueno, doncs, si voleu explico jo el meu o Pau, vols explicar el tot teu? Sí? Vale, doncs, bueno. Avui us vinc a parlar d'un programa molt bonic i un programa molt educatiu, vale? Que és La Illa de les Tentacions. Vale? És un programa molt meravellós. I per què us parlo aquí? Us parlo perquè... És un programa on allà sí que no existeix el Covid, no? És com un món paral·lel on allà el Covid... El ser gravat el 2019, doncs clar, potser no, encara no. Bueno, doncs us parlaré d'això perquè nosaltres aquí tenim amor, tenim relacions, per tant, és un bon programa per parlar. Llavors, per què dic educatiu? Doncs perquè us mostraré raons per les que heu d'estudiar idiomes, per exemple, no perdre una relació. Així que, nois, anem a parlar de La Illa de les Tentaciones. Música! Bueno, Joan Albert, tu abans m'has dit que no saps què és La Illa de les Tentaciones, així que us faré una breu explicació. Potser et sonarà la frase de Estefanía! Estefanía! Perquè l'has dit tu en algun programa. Vale. Jo és que visc com en una cova i surto a vegades. Vale, perfecte. Doncs us explico, us resumeixo molt ràpid de què va el programa. Són 5 parelles heterosexuals, 5 nois i 5 noies, vale? Els 5 nois i les 5 noies posen a prova la seva relació i la seva fidelitat anant-se'n a una casa, els nois a una casa i les noies a una casa. Però què passa? Que en a cada casa hi han 10 pibones, 10 tios pibones i 10 ties pibones, que intentaran tentar aquestes 5 parelles i aviam què passa, i aviam si es desestabilitza la relació i tal. Total, algo molt guai, no? Objectiu de les tentacions, pues intentar ligar-se a los novios i novias. Que surtin els fogots. Exacte, que haya salseo. Vinga. És més tòxic que el Baix Llobregat. Sí, exacte. I bueno, fa poc es va estrenar la segona temporada, la qual m'he enganxat fa poc, i em va passar l'any passat de que van treure 6 episodis i jo encara no havia vist ningú, i de cop me'ls vaig veure tots seguits, i m'ha passat el mateix amb aquesta temporada, que ha sortit fa poc, no l'havia vist i ara l'he començat a veure, i he arribat a un punt del programa que s'ha de comentar, perquè ha passat alguna cosa molt divertit, i és l'escena del Tom i la Melissa. Us explico una miqueta qui són aquesta parella. Bueno, el Tom i la Melissa és una parella que es va juntar en el programa de Hombres, Mujeres i Viceversa, un bon lloc per trobar l'amor i construir una família. Doncs el Tom és un empresari francès i ella és catalana, crec que és d'aquí. Estiuejaven a Bormadan, que molt bons formatges, per cert. Portaven 8 mesos i es veu que al Tom li agrada així una miqueta tontear. O com ell diu, Melissa, soy una persona abierta. Melissa, soy una persona abierta, me gusta hablar con la gente. Total, us explico. Hi ha una cosa en el programa que són les hogueres, ¿vale? Les hogueres és que cada X nit es fa una hoguera, hi ha una hoguera, per això es diu la hoguera, no? Perquè hi ha una hoguera. Llavors van els 5 nois amb la presentadora del programa, que ella els ensenya imatges amb un iPad de les coses que han anat fent les noies a l'altra casa, en plan que si he hablat con este chico, si he tenido una cita con este chico, perquè sí, s'han de donar cites entre ells perquè hi hagi més marro. Total. Que també et diré que l'aportació de la presentadora és importantíssima, perquè ella, vull dir, fa unes aportacions molt necessàries en el programa, com Sí. ¿Cómo te sientes? ¿Cómo te sientes?
después de ver las imágenes de tu novio metiéndole la pija a otra mujer, ¿cómo te sientes? Home, potser pues, no tinc ganes de parlar, no? Bueno, pues això, que les noies veuen els que fan els nòvios i els nòvios veuen el que fan les nòvies. Llavors, òbviament, en les imatges ensenyen el més heavy, pues porque hay malicia, ¿no? Total. M'he perdut. Sí. Què passa? Que si un noi comença a fer alguna amb la noia, la nòvia dirà, pues jo també. I es crea una bola aquí de jo más, jo más. De maldad. Sí. Total. Anem amb el senyor Tom, el francès, que li costa explicar-se en castellà. Què ha passat? Que el meu gos s'ha tornat loco. Bueno, què ha passat? Doncs que la Melissa, que és la noia, ha vist que el Tom tontejava amb una noia. Total, que se li ha anat la pinça. A la Melissa o el Tom? La Melissa ha escapat de la seva casa, s'ha anat corrents a buscar la casa dels tios i s'ha colat. Milú! Està mi perro ladrando, li està posant nerviós i tot el que vaig explicar. Sí, total, que s'escapa i la tia es planta a la casa de les tentaciones i els nòvios i comença a dir-li de tot una escena que us posaré. Total, que el Tom, com és francès i li costa expressar-se en castellà, va treure la perlita de algo així com Melissa, es un juego. Melissa, yo solo te quiero a ti, no quiero a ninguna mujer más, Melissa. Us vaig a posar l'escena. És l'Apu? Bueno, sí, no sé, és l'Apu estrany, però bueno. Oh, Melissa! Oh, Melissa, yo te quiero. Us poso l'escena, ¿vale? Escolteu. Yo a ti tendría que decir en tu puta cara que eres un desgraciado de mierda y que a mí no me vuelves a ver en tu vida. Callo. En tu vida. Pero, Melissa, es un juego. Una mierda, Tom. Elisa, Mira, te ves mi quiero. cara, ves mi cara. Ya. He pasado 48 Melissa, horas te sin quiero, dormir. ¿vale? Te quiero. Me da igual. Pero, Melissa, te quiero a ti, no quiero a nadie. No, me da igual, porque a mí ya no me tienes. Es tan sencillo como que mi padre no te pueda volver a dejar entrar en casa. No entras en mi casa más. Tú ya no eres mi novio. Ya puedes follarte a la que quieras. Oh, Oh, se Melissa, respira yo tensión. solo te quiero a ti. Melissa, yo no quiero a nadie. Yo solo te quiero a ti, Melissa. Increïble. Sí que és una mica Apu, sí? Sí, una ¿Quieres mica un de... francés suís? No entres más a mi casa. Nois i noies confitats... senyora Homer! Hola, senyora Melissa, ¿quieres ser mi manjula? Bueno, total, nois i noies, confitats i confitats, jo amb aquesta escena que acabeu de veure us dic que és important estudiar idiomes, és important saber expressar-se en un idioma que no és el teu per exemple, no perdre la teva parella com és en aquest cas. I després d'aquesta meravellosa introducció de com és el programa i la que ha passat amb aquesta escena que era bastant divertida, us porto un joc. Imaginem que el Pau va a la illa de les tentacions amb la seva parella se'n va tal i ell se'n va qual. Llavors, entre nosaltres, vull que decidim quines 10 tentacions tindria a la seva illa. Jo començaré amb 3 i vosaltres així us lleven idees i teniu una miqueta més de temps per pensar. Jo he pensat, primer, Pilarín Vallès, que crec que podria donar conversa. És una dona amb molta experiència i crec que pot amanir molt bé al Pau. Bueno, després, la noia que toca la pantalla a la ruleta de la suerte i que a vegades fa com que balla una miqueta i diu... Total, que crec que encara que només li deixin dir i ara vienen los Simpson, jo crec que és una tia molt intel·ligent i que podria portar moltíssima cosa a la illa de les tentacions. I després, per últim, crec que també seria una bona tentació la Mònica Terribas, que encara que tu no t'atraigui o que no vulguis res amb ella, almenys anirà informant del procés a fora i sabràs què va passant amb el tema del Covid. Per tant, jo crec que aquestes són les meves 3 tentacions pel Pau. Dúnia, Joan Albert, qui vulgui, heu pensat en alguna? Jo sí. Jo sé qui diràs, Dúnia. Ah, sí? Sí. Jo primer he pensat amb la... És que l'he buscat i tot per saber el seu nom. Marzena Adamczyk, que és la embajadora de Polònia, que va sortir a la Resistència, que em va agradar molt aquesta... Pensat que seria una persona ideal pel Pau. No, molt bé. Després, una altra persona també molt interessant que li ficaria és la Ayuso, perquè, bueno, és una senyora amb les idees molt clares, igual que el Pau, se la veu molt... Se la veu, bueno, amb les coses clares. Amb això estan dient que al Pau li agrada les dones una mica madures? O què està passant? Jo per això he dit la de la ruleta de la suerte, però bueno. Bueno, i finalment també li posaré una persona que
que li pot agradar molt, Sugar Baby. que és el Carles Porta, perquè he començat a mirar... Bueno, clar que sí. Hola a tothom. Hola a Carles tothom. Porta. A veure, entretingut estaries, això sí. Has vist? He Almenys posat a 3 persones entretingudes. seria com la contradicció de no tentar en ninguna i estar escoltant el Carles Porta tota la nit, rotllo, digue'm més. Déu meu. Háblame. I Joan Albert, quines 3 tentacions has pensat? Jo he pensat, crec que 3 coses que podrien temptar al peu serien un porro, birres i jo. Bueno. Un porro, birres i jo és el títol d'una novel·la, no? Sí, és la nova pel·li D'Isabel Coixet, és una cosa, jo ho veig com a títol també, no? Un porro, birres i jo. Em sembla molt bona. Potser ens ho cancel·len. Ens queda una tentació. Jo havia pensat en una, però no sé ben bé. Jo diria una de les que cantava Macedònia. Com no me'n recordo qui eren, una. La que vulgueu, vosaltres. Però Una. si va estar aquí el programa, com no te'n recordes? És veritat. Que no fa tant de la primera temporada, que la vam tenir aquí. Que es diu Sara. Ara. És de Manresa. És que... Ah, que era de Macedònia. Vale. Pensava que parlava del Tomàs Molina, que havia sigut de Macedònia o alguna cosa, jo què sé. Oh, tant de bo. No, a ell li agradaven les mandarines. És el melocotó. És el melocotón. Posa'm un suc de tempesta. Molaria molt. Rauxa. Bueno, doncs Pau, aquestes serien les teves 10 tentacions. Espero que t'hagi agradat aquest joc i espero que no caiguis a la tentació i que siguis fidel i puguis reformar la teva relació. Doncs amb tot això, con esto y un bizcocho, Pau, parla'ns de... Bueno, parla'ns de lo que vulguis. Hola. Hola. D'acord, avui us porto una secció titulada La bústia de la merda. En aquesta secció us portaré una llista de coses que treuen de polleguera a la nostra audiència. O telespectadors. O la gent que ens escolta, doncs mira, és igual. Bueno, bàsicament podria ser una llista de coses que no suporten les nostres mares. Perquè són les úniques que ens miren i ens escolten. No, i espera, i com es deia aquell noi que era tan fan? La Ser. Bé, Això! i la Ser. Exacte, bé, i la Ser Nadal, que ens l'estimem igual que una mare. Però no. Vaig preguntar a la gent que tinc a Instagram què els treu de polleguera i amb les seves respostes faré una llista i comentaré unes quantes respostes d'aquestes, vale? Vinga. Ok. Covid. Arroba laiosb diu, la gent que no em prengui en sèrio. Una cosa que fa molta ràbia, perquè si sempre estàs fent broma i fent el gilipolles, quan t'enfades i vols dir les coses seriosament, la resta s'ho pren com si estiguessis continuant amb la broma. Ai, ja està el Pau i les seves merdes, mi. Bueno, sabeu que li recomano a la nostra oient? Una tàctica que vaig aprendre als instituts americans. Parlar amb un puto Kalashnikov a les mans a veure si ara et foten el cas de veritat. Això sempre està molt bé. El Cash... Laios B també ens comenta... Kalashnikov. Sí. Bé, arroba Laios B continua dient la meva companya de feina. No sé, deu ser gilipolles. Ei! Noi, passa-li això Arroba. a la teva companya de... Endavant. Envíala a la isla de las tentaciones. Arroba Daka_MC diu posar-me taxant rasgats i que el peu em surti pel forat. Oh, sí. Fot ràbia. Fot ràbia. Suposo, perquè com no sóc quillo, no sé quina sensació. Arroba Sergi Argelic _ diu la puta isla de les tentaciones i tothom qui ho mira. Vale? Endavant. Ojo aquí, perquè això és un tema. Vull dir, sí, la gent que surt allà és despreciable i sí que és veritat que són carn de gulag, però, siguem sincers, estem tots enganxats a aquesta merda quan yonqui el crack o adolescents polcat al ridícul. Sí. Arroba ZZ Cámez diu, la burocràcia. Mira, puta burocràcia, impresos, documents i més merda. Les situacions que em requereixen burocràcia em fan perdre els papers. Vale. Arroba Galiche...
@galiche_pongi diu boc i boc i dic, oh, i després em va enviar un altre que diu box. Es va equivocar. Amb B alta i C, boc. Moc. Com no sabia què posar aquí, bueno, Box Lightyear, l'astronauta fatxa. Estàs petita i massa allà. @Zemma diu, perdre les claus. Diria que aquí la clau és que les trobi. Vale. @Zemma ens continua dient que l'aigua de la dutxa trigui en ficar-se calenta. Parlem d'això. Parlem d'això. O sigui, pots estar més desprotegit quan passa això? A mi el que em passa és que m'atrapo en un racó entre la paret i l'aigua freda de la dutxa. I tot plegat desemboca en una trista imatge d'un 23 anys despullat amb la forma física i cos pròpies d'una bossa d'escombraries que xiscla quan un rajolinet d'aigua el rossa, saps? Ah! I resant per no mullar-me. T'imagino com Gollum. Aquell moment... Sí, doncs més o menys. Aquell moment de desprotecció és l'equivalent al moment que tenen els gossos quan caguen i et miren amb aquella mirada de... Ei, recógelo. Esto es para ti. Sí, quan estàs cagant i és com... Oh, soc vulnerable ara mateix, saps? Sí, o també quan t'has descuidat el dossier a casa i et fan llegir a classe de castellà. Ana González, la meva professora de castellà del batxillerat, en aquell moment era vulnerable. I tu ho sabies. Sabies que no havia fet els deures i que probablement m'havia passat la tarda mirant la tele, menjant i masturbant-me. Ho sabies, ho sabies. I tot i així no vas tenir pietat. D'acord? I tu ho sabies. Ho sabies. Tros de... Buscaré la teva professora i li enviaré aquest clip. I dirà, sí, ho sabia que es masturbava cada tarda. Sí, venia amb una olor sempre... Bueno, @Gemma diu que es foradi una bossa escombraries. Mira, una metàfora de la meva vida. @0o, que volia dir pàlido, però és un 0. Diu, quan perdo al final del celo. Clar, aquí el nostre amic el que es volia referir és perdre el principi del celo, perquè al final és quan ja no queda. Clar, no? Clar, sí. Bueno, sí, pot ràbia i a més quan no tens ungles. Sents tanta frustració com quan en Doraemon vol posar-se guants o vol rascar-se el nas. Uf, que putada. Vale? @chell.pg ens diu la puta gent que porta el nas fora de la mascareta. La gent que porta el nas fora de la mascareta, no sé qui em va dir que era com portar la polla per fora dels pantalons. Jo sé qui. I des de llavors imagino la gent que no porta mascareta ben posada que en comptes de nas té una polla a la cara. I m'agrada com imaginar-me això. És bonic. I sempre al meu Instagram sempre hi ha el gracioset, que en aquest cas són @dramaqueen i @perez20, que jo vaig preguntar, què us treu de polleguera? I ells van posar, tu. Increïble. Doncs sí. Aquí també hauries de fer una bonica aportació. El què? Sí. El que Una bonica per a mi. Puc treure de polleguera, però és el que hi ha, eh? A veure, estudieu i haver fet uns altres amics. A mi què m'esteu dient? I haver vist La Isla de les Tentaciones. També, que és educatiu, Ara. per això... Bueno. I fins aquí la meva secció de vostè de merda, gràcies a tothom pel meu Insta per participar i tal. I recordeu, l'odi ens fa iguals. I amb aquest final amb aquest final del Pau ens en anem, ens despedim de vosaltres, confitats i confitades. Teniu les nostres xarxes socials a la descripció. Doneu un like, subscriviu-vos. Joan Albert, al cartell. I ens veiem en el pròxim capítol, que seran els diumenges a les 8 del vespre. Així que cada diumenge a les 8 del vespre espereu. No, això es fa com molta grima quan el Marc de sobte mira la càmera. És raríssim, si li veus els ulls. Sí, és raríssim. Bueno, confitats, ens veiem en el pròxim capítol. Adeu! Adeu!